Això és la festa de la tele.cat, una tele autogestionada on no se censuren les tortures dels Mossos d'Esquadra. Eh? Ara fa un any o dos els Mossos van matar a Juan Andrés Benítez del Raval i què ha dit el jutge? Que està tot bé, que siguen haciendo funciones. Eh? Així és com funciona la justícia en aquest país i per això, per sort, encara hi ha col·lectius com la tele.cat que no té pèls a la llengua. Ja sabeu, podeu mirar el Contrainfo, és un programa periòdicament penjat a internet a la tele.cat. I ara seguim amb tots vosaltres.